Hola, nens i nines! Avui anem a cantar una cançó per l'hora de raconar. Anem a per ella. Hola de nou! Molt bé, ara farem, com he dit, la cançó de recollir. Aquest moment que tots ens costa tant, perquè, clar, després de jugar, totes les coses estan per mig i s'han de raconar, i si no raconem no poden fer res, Així que quan sentigueu aquesta cançó, s'ha de raconar tot. D'acord? Sí? Va, anem a per ella. 1, 2, 3. A raconar, a recollir totes les coses per poder sortir. A raconar, a recollir totes les coses per poder sortir. Molt bé! Au, vinga, tot